La passió és un desig irrefrenable de fer una cosa concreta amb ganes de fer-la. Diria. L'argument és contundent, de tres tios que són informàtics com jo, que es troben i en un sopar decideixen fer un concert junts, és una bomba. No sé què esteu veient, però jo això... Bueno, però li hem de donar, es tracta de donar-li forma. Una segunda. Acción. Apuesto que hoy va a ser mejor. O sea, son tres señores que son amigos tuyos. Sí. No son actores profesionales, no los conoce ni el Tato. Son músicos. Sí, sí, son músicos muy buenos, seguro. El projecte no té cap possibilitat de poder-se tirar endavant. No se puede vender a las teles así como así. De què collons fan els teus amics aquí, en sèrio? Tio, no entenc res. Són els que posen la pasta. 30.000, 5.000, 40.000... Està quedant molt bé la pel·li. Està quedant molt bé la teva pel·liculeta dels nassos. Persiguiendo un sueño. Persiguiendo un sueño. Uno. Dos. Hòstia, Pep, ja sé qui ets, ara. Tu ridículo ahora con tu tontería. Gracias. Venga, va. Chavales. Para ellos.